I tal dia com avui, 14 d'abril, fa 80 anys que va néixer la Segona República. A la plaça d'Espanya s'han concentrat els simpatitzants d'aquest règim polític. A l'acte convocat per Unitat Cívica per la República han recordat el passat amb enyorança i han destacat tots els avanços que per ells es varen produir durant aquesta època. Al mateix temps que han criticat la situació actual, com també el pare del monarca. Un rei inútil e ineficaz, mentiroso y amigo de dictadores, como el propio Gaddafi. Por ejemplo, amigo también de golfos y de una realeza y de una ralea de dudosa procedencia. Mentiroso y charlatán.